Hola, amants de l'art. En aquest curs sobre llegir obres d'art, ens centrarem ara en l'obra de Botticelli, la Madonna del Magnificat, que trobem a la Galeria dels Uffizi. Quines preguntes podem formular davant d'aquesta obra? En la majoria d'obres en les quals la Mare de Déu és la protagonista, sobretot en les anunciacions, aquesta està llegint o porta un llibre entre les mans. Com es podria entendre que en la Madonna del Magnificat aquesta estigui escrivint? Quin significat pot tenir el que l'obra estigui concebuda en format rodó, com si es tractés d'un mirall convex, com ho denota la posa del nen o les línies de la part superior? Per què el culte a la Mare de Déu es va accelerar després del 1400? Quin paper hi varen jugar els humanistes? Pel que fa a la fitxa tècnica, la pintura és un tondo o quadre rodó de 118 centímetres de diàmetre. No es coneixen les circumstàncies de l'encàrrec. La forma circular era típica de les obres ubicades en les habitacions privades, el que suggereix que es tracta d'una obra per a la devoció privada. S'ha pensat que l'obra va poder ser encarregada per algun Medici, atès que la pintura representa a la família de Pere I de Medici. La seva esposa, Lucrezia Tornabuoni, és Maria. El seu fill, Llorenç de Medici, el jove, és el que té el tinter, flanquejat pel seu germà Julià, el qual sosté el llibre. Darrere d'ells hi trobem a la filla Maria, mentre que les dues germanes més grans estarien sostenint la corona a la part posterior, Blanca a l'esquerra i Nannina a la dreta. El nadó seria la filla de Llorenç, Lucrècia de Medici. De fet, però, aquesta caracterització és només una hipòtesi, ja que la primera menció d'aquesta pintura es remunta al 1784, quan Ottavio Margherini la va vendre a la Galeria dels Uffizi. A mesura que l'humanisme que s'anava estenent va anar redefinint les actituds envers la natura i el cos, els artistes esdevingueren cada cop més conscients de dissenyar cossos vells com una altra manera de representar el diví, sense recórrer a les fulles d'or, pintura d'or i joies d'or medieval. Vasari es burlava d'aquells artistes antics de finals del segle XV com Pinturicchio, que encara feia servir moltes fulles d'or. Per a Vasari, l'ús de fulls d'or era un signe d'incompetència artística i mostrava una manca d'intel·lecte artístic. La Mare de Déu del Magnificat de Botticelli utilitza una bona quantitat de pintura plana i daurada per a la corona de la Mare de Déu, el disc solar, la llum que irradia dels caps, la guarnició de les cortines i alguns punts del cabell. Tot i que pot ser pintura de color daurat en lloc de pintura barrejada amb pols d'or, aquests reflexos daurats tenen una qualitat ornamental sorprenentment plana que retrocedeix a les qualitats estètiques baixmedievals. Mostra com una nova estètica de bellesa renaixentista anava desplaçant gradualment una estètica baixmedieval sense extingir-la completament al segle XV, atès que encara agradava als mecenes rics. Pel que fa a la seva descripció o anàlisi iconogràfica, es presenta a la Mare de Déu asseguda en un tron daurat en una postura de tres quarts. Està al centre, ricament vestida, amb el cap cobert per vels transparents i teles precioses i el seu cabell ros s'entrellaça amb el mocador de coll. Ella té el nen Jesús assegut a la falda mentre escriu en un llibre. Cinc figures, masculines i femenines, l'envolten i dues de les quals estan coronant la Reina del Cel. El nen observa la seva mare i amb la seva mà esquerra agafa una magrana, símbol de la fertilitat i la immortalitat. El paisatge del fons mostra una vista al camp i un riu zigzaguejant. Botticelli va utilitzar paisatges similars en altres pintures de la Mare de Déu, com la Mare de Déu de l'Eucaristia, l'Anunciació Cestello o la Mare de Déu del Padiglione. La iconografia és la mateixa, un riu i turons verds amb alguns arbres. El riu esdevé l'aspecte més important del paisatge posterior perquè els diversos epítets de la Mare de Déu estan relacionats amb l'aigua, com ara el Port Segur o l'Estrella del Mar.
Ronald Lightbound considera que hi ha una clara referència al patró i protector de la ciutat de Florència, Sant Joan Baptista, pel càntic de Zacaries, el Benedictus, que celebra el naixement del seu fill, Joan el Baptista, inscrit com si estigués escrit per la Mare de Déu en la pàgina esquerra del llibre. Beneït sigui el Senyor, Déu d'Israel, ha visitat el seu poble i l'ha redimit, i a tu, infant, et diran profeta de l'Altíssim, perquè aniràs al davant del Senyor a preparar els seus camins. Faràs saber al poble que li ve la salvació. A la pàgina dreta, Maria està escrivint el Magnificat, que és el cant de lloança i gràcies a Déu que ella canta en la seva visita a la seva cosina Elisabet, esposa de Zacaries. El nom de la pintura ve, doncs, de la mateixa paraula Magnificat, aquest càntic que està escrivint la Mare de Déu en el llibre. Magnificat anima mea dominum, la meva ànima magnifica el Senyor. El primer vers del càntic amb el qual Maria, durant la visita a Elisabet, dona les gràcies al Senyor per haver estat triada com a vehicle de l'encarnació divina. I benaurada la qui ha cregut que es complirà tot allò que li ha estat dit de part del Senyor. I Maria digué llavors, la meva ànima magnifica el Senyor i el meu esperit celebra el Déu que em salva, perquè ha mirat la petitesa de la seva serventa. Des d'ara, totes les generacions em diran benaurada perquè el Totpoderós obre en mi meravelles. El seu nom és sant i l'amor que té els qui creuen en ell s'estén de generació en generació. Les obres del seu braç són potents, dispersa els homes de cor altiu, derroca els poderosos del soli i exalça els humils. Omple de béns els pobres i els rics se'n tornen sense res. Ha protegit Israel, el seu servent, com ho havia promès als nostres pares. S'ha recordat del seu amor a Abraham i a la seva descendència per sempre. Aquest text esdevingué una lectura important de la litúrgia de l'Església Llatina Occidental des del segle VI, però, com a l'únic text bíblic que celebrava Maria, el text va adquirir una major importància a finals de l'edat mitjana i sobretot al Renaixement, com a part del creixent culte a Maria. El centre d'aquest culte era la identificació de Maria amb l'Església. En un moment en què l'Església lluitava per unificar-se i consolidar-se institucionalment, la materna i tendra Maria va dotar la poderosa institució d'un rostre humà universal. Era alhora una serventa humil, una figura humana ordinària, accessible i objecte d'elogi i adoració universal, elevada institucionalment a un lloc d'enorme poder. El text de Lluc ens recorda que l'elogi i l'adoració eren els objectius principals de la cultura religiosa tardomedieval i renaixentista. Maria va ser elogiada i lloada com a objecte de culte en nombroses catedrals gòtiques, vitralls i escultures, tapissos, pintures i ivoris. Va ser lloada temàticament amb una imatge d'ascens triomfal, victòria apocalíptica sobre el diable, coronació, entronització, immaculació, matrimoni místic, saviesa divina i referència eclesiàstica. En incloure una Bíblia oberta amb el Magnificat de Lluc, Botticelli va recordar a l'espectador que la majoria, si no totes, de les imatges renaixentistes de la Mare de Déu estan en part orientades a l'elogi i l'exaltació. Així, va situar Maria en una sumptuosa cadira semblant a un tron que apareix a la part inferior dreta. La va envoltar de vells àngels que la tenen amb reverència, la miren amb una adoració ràpida i la coronen amb una corona daurada i estrellada. La va situar davant d'un paisatge fèrtil i verd amb un riu que flueix. La va fer tan bella com podia, en línia amb el seu ideal aristocràtic de bellesa femenina. Un cos allargat i blanc lletós, amb dits delicats i extremitats suaus i maleables, en gran part desproveïdes de qualsevol estructura esquelètica subjacent i de cabells llargs, fluixos i rossencs. Els àngels circumdants són variacions homoeròtiques d'aquest tema d'una bellesa perfecta. La brillantor solar i la corona estelada fan referència al paper familiar de Maria com a dona i fill triomfant descrit a l'Apocalipsi. I es veié un gran prodigi al cel,
una dona vestida de sol, amb la lluna sota els peus i sobre el cap una corona de 12 estrelles. Està embarassada i crida en els dolors del part, turmentada per a infantar. Ella, doncs, va infantar un fill, un noi que ha de pasturar totes les nacions amb porra de ferro. El seu fill fou arrabassat prop de Déu i prop del seu setial. Coronada, entronitzada, figura solar, la Mare de Déu de Botticelli és alhora la mare humana de Crist i la futura reina del cel, suggerint el triomf institucional de l'Església. El mar de pedra pintada aixafa les figures, les quals s'adapten a la forma circular de la taula, des de la suau corba de la part posterior de la Mare de Déu, que es doblega com per a protegir l'infant, com si la imatge fos reflectida en un mirall convex. I al mateix temps, la composició és airosa gràcies a la disposició dels dos àngels que sostenen el llibre, els quals, a través d'una diagonal, porten la nostra mirada cap al paisatge del fons. Les línies de força fan convergir la mirada cap a l'encontre de les mans de la mare i el nen, cap al llibre. El punt més feble de la composició es troba en l'àngel de l'esquerra, que està una mica massa comprimit en l'estret espai, requerint un braç massa llarg per a sostenir la corona. La lleugera deformació fa que la mida de la Mare de Déu i del nen sigui una mica més gran que la dels altres personatges, relacionant-se amb les pràctiques devocionals de l'edat mitjana. La composició deuria ser un gran èxit, ja que actualment es coneixen almenys 5 quadres del mateix tema, rèpliques fetes pels ajudants del taller, una al Louvre, una a la Morgan Library de Nova York i una a la col·lecció Hahn de Frankfurt. Es tracta dels primers signes de la crisi que va sacsejar Florència a finals de segle amb la mort de Llorenç el Magnífic i l'establiment de la República Teocràtica de Savonarola. La pintura, de fet, mostra un allunyament del fet natural a favor de formes més experimentals, cada vegada més distants de la perspectiva geomètrica del primer 400. Entrem ara a les possibles lectures i interpretacions de l'obra. El culte a la Mare de Déu es va accelerar després del 1400, en un moment en què l'humanisme renaixentista va santificar l'ordre natural i va humanitzar el que és sagrat. Aquesta reconciliació humanista d'allò sagrat i profà és particularment evident en l'explosió de pintures de la Mare de Déu amb el nen. La Madonna ofereix una imatge tranquil·litzadora d'esperança i salvació. La importància de Maria com a intercessora i com a personificació de les esperances de salvació cristiana també explica la seva aparició en gairebé totes les escultures italianes del sepulcre del segle XV, on es troba a l'esfera celestial per sobre del retrat del difunt. El culte a Maria va sorgir a Europa després del 1100, ja que l'espiritualitat occidental posava un nou èmfasi en la humanitat de Crist i altres figures sagrades. A l'art baixmedieval, abans del 1340, la Mare de Déu i el nen solien mostrar-se com a governants impersonals i entronitzats que presidien els espais eclesiàstics. Amb l'arribada de l'humanisme renaixentista i l'estètica naturalista, la Mare de Déu i el nen es van convertir en la imatge religiosa més popular a l'Església i a les cases, en part perquè va imaginar la humanitat i l'accessibilitat de Crist de manera senzilla i directa, envoltant-la dins d'un amor i humanitat materna. Com a tema espiritual i artístic, la Mare de Déu i el nen es trobaven a l'avantguarda del cristianisme humanista renaixentista i de l'estètica humanista. Ja als anys 1430 i 1440 fou possible que un artista expert a representar la dolçor humana com Fra Filippo Lippi elaborés una subespecialitat de petites imatges devocionals de la Mare de Déu i el nen. Lippi en va pintar una desena d'aquestes obres. El seu alumne, Sandro Botticelli, en va pintar més de 20, Rafael una cinquantena
i Giovanni Bellini unes 80 petites madones entre 1450 i 1510. En aquesta Madonna del Magnificat, que segons André Chastel intenta combinar el naturalisme clàssic amb l'espiritualisme cristià, la Mare de Déu no està representada en l'acció de llegir o amb un llibre a les mans, com és el més habitual, sinó en la d'escriure. Cal tenir present que Botticelli va pintar aquest tondo en un moment en el qual l'escriptura estava en un punt molt alt de respectabilitat i importància, donat que els humanistes cercaven textos i documents antics sobre filosofia, moral o literatura. Les dones humanistes també van participar en aquesta acció, tot i que de maneres diferents a la dels homes. Susan Scribanoff suggereix que la Madonna del Magnificat reflecteix la importància de les dones escriptores humanistes, tal com ho va ser Lucrezia Tornabuoni, que hi faria de Mare de Déu. En una primera lectura del quadre s'hi pot veure la juxtaposició de tres narratives. D'una banda, la representació de la maternitat, la Mare de Déu amb el nen a la falda. D'una altra, la representació de la coronació de la Mare de Déu, la proclamació de la seva puresa i divinitat. Bé, fins aquí cap novetat. El problema es planteja quan es té en compte el fet que Maria està escrivint i en la forma en què la resta dels personatges interactua amb ella. Mirem d'interpretar els significats simbòlics que se'ns mostren. La Mare de Déu és presentada amb els seus símbols tradicionals. Hi ha un lliri gravat al tron on s'asseu. Porta un mantell blau, un vestit vermell i un mocador de coll blau i rosa. Les seves faccions són molt fines i el seu cabell ros gairebé una marca de les Madones de Botticelli. La mà dreta del nen reposa sobre el braç de Maria i amb els dits toca l'escrit. La mare mira cap al text, el nen cap al cel. Cap on miren els tres àngels més propers al llibre? Segons Lightbound, els tres àngels més propers al llibre, més joves, i els dos que coronen a la Mare de Déu, serveixen per equilibrar la mida més gran del nen Jesús i per fer creïble la relació de l'alçada a terra. I pel que sembla, hi ha una jerarquia entre els cinc àngels, ja que només els tres més joves tenen un nimbe i dels tres, el que està inclinat mirant el text té un nimbe gran. És per manca d'espai o perquè es tracta dels fills de Pere I? El fet que la pintura tingui forma de tondo pot ser interpretat com una manera de subratllar un dels epítets atribuïts a la Mare de Déu. La forma de la pintura, similar a un mirall, serveix per reflectir la puresa i la divinitat de la Mare de Déu. En aquest cas, la forma rodona del quadre reforça l'epítet de Maria com a mirall impecable. William Dell constata que un dels atributs de Maria és el de speculum sinemacula, mirall sense taca, i també es refereix al concepte bíblic de cònjuge. Recordem la funció d'un mirall en la pintura El matrimoni Arnolfini de Jean Van Eyck, el retaule de Gant, el retaule de Dresden i la Mare de Déu del canonge Van der Paele, perquè va inscriure a les motllures versos extrets del setè capítol del Llibre de la Saviesa. Diu així: «És reflex de la llum eterna, mirall sense taca de l'activitat de Déu i imatge de la seva bonesa. És més meravellosa que el sol, més que qualsevol constel·lació. Comparada amb la llum, la guanya». És probable que Botticelli veiés una de les pintures de Van Eyck o un altre artista flamenc i volgués retratar aquest epítet de Maria en les seves pròpies pintures. William Dell comenta que l'efecte visual del mirall convex podria explicar la posa del nen, la concentració d'àngels acompanyants i les bandes concèntriques de la part superior que actuen com a sostre de la Mare de Déu. Amb el concepte del tondo actuant com un mirall, Botticelli reflecteix la situació de les dones escriptores humanistes del 400 a Itàlia. Segons Margaret Qing i Albert Ravel, la dona erudita va aparèixer, de fet,
al mateix temps que els homes que van abraçar el nou aprenentatge. A finals del 1300 van emergir les dones escriptores humanistes, però s'hagueren d'enfrontar a molts obstacles. Podríem mencionar a Maddalena Scrovegni, Battista de Montefeltro Malatesta, Isotta Nogarola, Ginevra Nogarola Sforza di Bentivoglio, Cecilia Gonzaga, Cassandra Fedele i Laura Ceretta. Aquestes dones compartien la passió per l'aprenentatge, estimulat a una edat molt primerenca pels seus pares i facilitat pel fet que provenien de famílies aristocràtiques. Quin fou el principal problema al qual s'hagueren d'enfrontar aquestes dones humanistes? Foren reconegudes per les seves famílies, pels humanistes masculins i per les seves ciutats com a prodigis. Aquestes dones, però, que aspiraven a seguir una carrera humanista en els seus anys adults, no van ser rebudes amb l'estímul o l'elogi que havien rebut com a prodigis, sinó amb fredor i hostilitat. Simplement, no hi havia lloc per a una dona erudita en l'entorn social de la Itàlia del Renaixement. Per tant, tan aviat com aquestes dones van arribar a l'edat de casar-se, el que una vegada va ser elogiat i encoratjat, ara era vist amb mals ulls. Rebutjades intel·lectualment, van haver d'acceptar el que els exigia la societat, casar-se o fer vots religiosos. De les que es varen casar, només Laura Ceretta va continuar els seus estudis humanistes després del seu matrimoni. La raó d'aquesta lloança i negació com a escriptores prové de la doble moral de la societat sobre les dones. Joan Kelly expressa com les dones nobles semblen ser l'equivalent del cortesà, ja que s'espera d'elles que aprenguin literatura, música, pintura i dansa. Kelly diu que la cultura és un gran assoliment tant per a la dona de la noblesa com per a l'home, utilitzada per encantar a altres tant com per al desenvolupament d'un mateix. Però, per a la dona, l'encant s'havia convertit en la principal ocupació i objectiu. Per tant, el que la societat esperava de les dones no és que fossin erudites, sinó que fossin belles. Sembla, doncs, que el que la Madonna del Magnificat de Botticelli reflecteix és el que estava passant a les dones escriptores del 400 italià. I aquesta és la tesi de Susan Skivanov. Botticelli reconeix i celebra l'existència de la dona escriptora, però intenta convèncer l'espectador que es tracta d'una figura impossible mitjançant tres arguments. Primer, l'autora de l'escrit és la Mare de Déu i cap dona pot arribar a ser com ella. Segon, mentre Maria escriu, sosté el nen que amb la seva mà guia a la seva mare el que ha d'escriure i per això mira cap al cel d'on li ve la inspiració. Tercer, a la pàgina de l'esquerra ha escrit el Benedictus, que no és una creació seva, sinó d'algun autor masculí, i a la dreta escriu el Magnificat per al qual ha rebut la inspiració divina. La dona, doncs, pot ser escriptora, però necessita l'orientació masculina per a la creació d'un text. Aquesta pintura seria, doncs, un reflex dels conflictes i de les tensions de la primerenca cultura humanista, tal com aquesta va experimentar l'emergència d'un fenomen nou, no el de la dona escriptora, sinó la seva construcció com a normal. Ja que en una societat patriarcal, la dona escriptora podia ser un prodigi, però mai tindria espai per a desenvolupar-se. Aquest tondo és, doncs, pel seu contingut i la seva forma, una manera de donar a conèixer els epítets de la Mare de Déu i l'expressió de la situació de les dones escriptores humanistes a les quals se'ls negava precisament la possibilitat de ser escriptores. Tot i que al principi la societat valorava i animava les dones escriptores humanistes, aquesta mateixa societat va crear una retòrica d'impossibilitat en què aquestes dones eren vistes com a prodigis, no com a autores reals. La forma de la pintura i la seva temàtica reforcen aquest punt perquè serveix de mirall que reflecteix la impossibilitat d'una escriptora tenint la Mare de Déu com a escriptora definitiva.
és el que reflecteix el mirall convex. Maria està controlada per una figura masculina, signe de la impossibilitat de la creativitat pensada per a les dones.